Hola, sóc la Petra del restaurant Utopia, sóc la cuinera i copropietari i ara vos volem fer un canelons d'aubergini farcit de carn. És una cosa que agrada moltíssim als nostres clients i provarem. I vosaltres també podeu provar a veure si vos agraden. Canelons Utopia, albergínia amb carn i formatge. Ingredients: dues albergínies, mitja ceba, 300 grams de carn picada de vedella, un quart de litre de beixamel, sal, pebre bo, nou moscada, oranga i formatge ratllat. Terem l'albergini així perquè després la torrarem. Mentre se torrarà l'albergini començarem a fer la beixamel, posem un poquet de sal, posarem un poquet d'oli d'oliva i col·locarem les aubergines. La ració només és de 5. I mentre començarem a fer la beixamel i sofregirem la carn. Ara farem la beixamel per tenir-la ja a punt. Hem posat un poquet de mantequilla, ara hi posarem un poquet de ceba, perquè no n'hem de fer molta. No se mos pot cremar, hem de remenar tot el temps, perquè si no després mos agafa un color feia i molt amargor. Així, ara un poquet de farina, sofregint la farina i tirarem la llet. Ara ja tenim la beixamel feta. Ja la guardarem aquí un poquet perquè després n'hem de posar un poquet dins la carn. Ara torrarem les aubergines. Que així ben torradetes. L'aubergine no l'hem de tallar molt primeta perquè si no, després quan la volem enrotllar a vegades s'espanya. Ara ja tenim l'aubergine torrada, la llevarem i mos posarem a fer el sofregit de la carn. Ara anem a fer el farcit per posar l'aubergine. Un poquet de ceba i ara n'està sofregideta i posarem la carn. És molt fàcil de fer. Ara hi posarem la carn. Posarem un pot de pebre bo, un poquet de sal i un poquet de nou moscada. Ara això se mos sofregeix. I quan estigui sofregit, hi posarem dues curadetes de beixamel que lliga. Ara ja tenim la carn sofregida. Hi tirarem una curadeta de beixamel, apagarem el foc perquè m'ho lligui i ho deixarem refredar un poquet per poder enrotllar les aubergines. Ara m'ho deixarem que refredi un poquet. Ara ja ha passat un temps perquè la carn s'hagi refredada i ara ja m'ho podem començar a rellenar. Així. Podeu posar els que vulgueu. Si en podeu fer 4 per persona, 5, 6, això depèn de la fan que tingui cada un. Nosaltres en posarem 5. I ara ja tenim la ració. Ara li posarem la beixamel per damunt.
el formatge ratllat i un poquet d'oranga, perquè així fa aquesta oloreta tan bona. I ara ho posarem dins el forn 10 minuts i esperarem que s'acretini i ja estarà a punt per menjar. Au, 10 minuts de forn i ja està llest. Mireu quina mengera. Vosaltres podeu provar de fer-ho, que és un plat molt senzill i boníssim. Quan ho proveu, ho sabreu.